El quintet de vent Vela et Destiae va deleixar els assistents a la plaça de l'Hostal de Faura el passat dissabte, dins del 8è cicle de música valenciana i de cambra Vicent Garcés. Entre les diferents peces musicals que oferiren, el grup va retre homenatge precisament al desaparegut músic faurer, amb la interpretació d'una de les seues obres, Marinada, el ballet basat en l'argument dels poemes de l'escriptor Joan Fuster. Un viatge a través de la música espanyola arranjada especialment per a l'ocasió, que ens portaran per la sarsuela amb la boda de Luis Alonso de Jerónimo Jiménez, continuant per l'òpera amb la vida breve de Manuel de Falla i acabant amb el ballet Marinada de Vicent Garcés, considerat el creador del primer ballet valencià. Serem testimonis de 3 grans històries d'amor. El valor d'aquest concert serà aconseguir que la imaginació ens faça vibrar. Caleta mediterrània, nit fosca, vora mar. Marinada passa lentament, acompanyada d'unes donzelles. Canta una cançó de bres, ressonen els corns delirants, desapareixen per la riba. Esta era la primera vegada que el grup interpretava peces de Vicent Garcés. A més, entre els músics hi havia un faurer, Javier Bonachera. Per a mi, com a veí de Faura, ha sigut un plaer tocar aquesta obra i s'ho hem passat molt bé assajant-la i hem disfrutat i tot ha sigut molt bé. Havíeu tocat amb anterioritat a Garcés? No, la veritat és que no. La primera vegada i un plaer. Bonachera va tocar la trompa, mentre que a la flauta va estar Ana Muñoz. Juan Andrés Godoy a l'oboe, Rafa Palomar amb el clarinet i Javier Vargas amb el fagot. Néstor Zarzoso els va acompanyar en el piano. El grup es va constituir quan estudiàvem tots al Conservatori Superior de Música de Castelló i va ser un grup de l'assignatura de cambra i arrel d'això es va agradar i continuem juntant-se i hem continuat fins ara i continuarem. Hem tocat a Segor, a Soneja, a València, a Setaigües, hem fet diversos concursos també, no sé, molts jocs. I així a Faura havíeu tocat? Sí, tocarem al gener passat, que farem un conte, el Pedro i el Lobo, per a nens petits, el conte de Pedro i el Lobo.
Per a la segona part del concert, el quintet va oferir els ritmes del jazz o el tango, melodies que a la França de principis del segle XX començaren a eixir dels barris marginals per a interpretar-se als salons de ball, convertint-se així en els sons de moda. Este és l'ambient en el qual visqueren els joves músics francesos de l'època. Als conservatoris, una paraula, neoclassicisme. Als carrers, les copes i el jazz dels cabarets. La seva principal figura va ser Francis Poulenc, cap de l'anomenat com a grup dels 6. Per un costat, prengueren els models clàssics del segle XVII, però es distorsionaren amb els ritmes ràpids que convidaven a la festa i a les harmonies evocadores del jazz. El meravellós d'esta música és que no només està pensada per a la diversió de l'espectador, sinó que l'intèrpret gaudeix enormement interpretant-la, degut a la seva gran frescor. La pròxima cita musical a la plaça de l'Hostal serà el divendres 31 de juliol. Esta edició del cicle Vicent Garcés baixarà el teló amb les fusions de guitarra i flauta de cavatina duo, amb els ritmes de diferents continents.